Nieves Roig. Nieves Roig. Nieves Roig. Jo. Nieves, qualsevol se n'entera. Passau. Hola, Nieves. Jo som en Vicent Hola, Vicent. i avui veniu per donar d'altes correus Els corrals, sí senyor. de casa vostra. Em podeu passar el vostre DNI, si no us sap greu? Sí, no, clar, de seguida. Aquí teniu. Però una coseta, Aquí. no és Roig, és Roig. I no és Nieves, No. és Neus. Jo som de Neus Roig. Neus. Neus. I em perdonareu, però aquí per tot diu molt clarament Nieves. Fotre, què voleu que diga? Clar, perquè en els temps que jo vaig néixer els meus pares no els hi van deixar posar el que volien. I ara no ho faig perquè tanta paperassa em mareja ja. Que no, dona. Mireu, dic, Neus, avui en dia normalitzar-se tant el nom com el llinatge és moltíssim fàcil. Ah, sí? Sí, veniu, que us ho faré veure. Mostreu-me això tan fàcil. Mira. Veus? Entreu aquí, a la web de la Universitat de les Illes Balears, veus? Una caixa, i en aquesta campanya us voleu posar el vostre nom en català, us donen tota la informació per poder fer el tràmit. Ah, bé. I és el més ràpid que heu vist mai. Ho heu entès? Sí. I ja podeu tornar a la cadira, que encara de fora mos renyarà. Va. Bé, i d'així dèiem que volíeu legalitzar a partir dels corrals de casa vostra. Aquí ho tenim. Can Pedro. Molt bé. Que trobeu que acabarem mai? Can Pedro. Can Pere. Bé, i no ens enfadem. Mireu, us poseu en contacte amb l'Institut d'Estudis Eivissencs i molt bé. ells tot d'una us diuen com s'ha de fer per escriure el nom correctament. Bé, idò, això ja ho tenim llest. Que us puc servir en res altre? Sí. Idò, sí, ja. Idò, moltíssimes gràcies. De poca cosa per servir. Ara mateix me posa a fer-ho. Ai, valguen de l'Institut d'Estudis Eivissencs. Per fi seré oficialment la Neus de Can Pere.